El Consell de Govern s'ha reunit avui per primera vegada després de la manifestació de dissabte passat en rebuig de la sentència del Tribunal Constitucional. Els consellers han parlat sobre la resposta que han de donar les institucions i les formacions polítiques al dictamen, una resposta que ha de ser unitària i que es concretarà al Parlament de Catalunya per després traslladar-la al Congrés dels Diputats. Que el govern central ha de ser sensible, en definitiva, a la manifestació. S'ha demostrat que les manifestacions o les declaracions del president Montilla no eren només les seves o les del govern, perquè hi havia algú que deia que això és el que diu el govern, però i la gent que diu, sinó que la gent ha dit claríssimament que no vol aquesta sentència, que rebutja aquesta sentència, i per tant espero que el govern central entengui el missatge. Saura ha admès també que aquesta unitat serà més difícil d'aconseguir a la cambra baixa espanyola. El govern creu també que la manifestació és històrica i que és la que més ha representat el país. Una marxa en què el poble de Catalunya va dir clarament a la resta de l'Estat que no es dona per tancat el procés de desenvolupament de l'Estat de les Autonomies. El pròxim divendres el Parlament de Catalunya celebrarà un ple monogràfic per tractar la resposta política unitària que traslladarà també al Congrés dels Diputats perquè es voti la setmana vinent.